la següent pràctica amb el Siguem Aranyes, una xarxa d'establiments al servei del català, a càrrec de l'Alexandra Sanz, maçó, dinamitzadora del voluntariat per la llengua, i del Carles de Rosselló Peralta, coordinador de dinamització del Centre de Normalització Lingüística de l'Eure, pels que no ho coneixeu, Santa Coloma de Gramenet. Endavant, si us plau. Hola, molt bon dia. A continuació us presentarem el nostre projecte, que hem titulat Siguem Aranyes, una xarxa d'establiments al servei del català. Vam trobar aquesta frase feta, que el que vol dir és una aranya, és una persona que és capaç de treure profit d'allò que hi ha. I també ens agrada molt la imatge de l'aranya, que com ja s'ha dit aquí, és aquell animal que està constantment teixint i fent xarxa. I és una mica la idea d'aprofitar, en aquest cas, a la xarxa d'establiments col·laboradors que ja hi ha a tot el territori de Catalunya. Deixeu-me que ho expliqui per aquelles persones que venen de fora, tot i que la majoria de vosaltres ja sabeu el que és. Els establiments col·laboradors neixen el 2003 dins del programa El voluntariat per la llengua. Són establiments comercials que signen amb nosaltres aquest conveni on es comprometen a atendre en català i a posar totes les facilitats a aquelles persones que es dirigeixin a l'establiment en català, encara que ho facin amb dificultats per expressar-se, encara que tinguin dificultats. Llavors, el projecte, la idea és molt, molt senzilla, és obrir aquesta xarxa d'establiments i donar-li una utilitat més enllà dels aprenents del voluntariat per la llengua i oferir-ho com una eina a tots els alumnes del CNL. Gràcies a aquest projecte hem aconseguit ja fer més de 1.300 pràctiques lingüístiques en els establiments col·laboradors. El projecte s'emmarca, bueno, té dos objectius principals. Un és com és fer que aquests establiments col·laboradors siguin una eina perquè els aprenents puguin millorar les seves competències orals en un entorn real com és l'establiment col·laborador. I de l'altra banda, ens proposem, com ja sabem, el català a vegades, i especialment en ciutats com Santa Coloma, trobem llacunes importants en tot el que és el sector socioeconòmic, que cal potenciar el català. Llavors, amb aquesta iniciativa també ho aconseguim. En aquest sentit, vam definir el que era per nosaltres una pràctica lingüística, que és una interacció fora de l'aula que té per objectiu desenvolupar les competències orals en català dels aprenents i fer-los guanyar confiança en aquest idioma. Els aprenents, per nosaltres, són aprenents de català, engloben aquests dos grups. D'una banda, els aprenents del voluntariat per la llengua i de l'altra també els alumnes dels nostres cursos. Era molt important també definir-ho perquè quedi molt clar que en tot cas una pràctica lingüística no és res més que això, no s'ha de comprar mai quan es va a un establiment per fer-lo. Simplement el que es demana és que hi hagi aquesta interacció en català, mai una compra. A continuació, un esquema molt senzillet per explicar-vos com funciona. En primer lloc, el mestre explica en què consisteixen les pràctiques lingüístiques als seus alumnes en l'aula. Llavors se'ls donen dos materials. El primer material és un carnet, el carnet dels establiments col·laboradors, que el que ens permet és visibilitzar, és identificar que aquesta persona és un aprenent de català quan va a l'establiment. També se'ls dona un llistat que pot oscil·lar entre 14 i 16 establiments, dels quals ells n'han de triar 3. Lliurement, ells escullen els 3 establiments on prefereixen anar a fer les pràctiques lingüístiques. A continuació, l'aprenent de català va a l'establiment i fa la pràctica. De pràctiques poden haver de molts tipus. Simplement una pràctica molt bàsica podria ser anar a presentar-te, jo sóc alumne de català d'aquest curs, em dic tal i tal i m'agradaria que em segellessis un carnet. D'això podríem passar a una conversa de 20 minuts sobre el tema que sorgeixi a l'establiment col·laborador. Quin és el retorn? I els donem una fitxa que retornen al mestre on demanem que ens explicitin quin dia hi van anar, quin establiment van visitar, quant de temps hi van estar, ens facin una petita descripció de la pràctica i una valoració.
Ara canviem una mica el tema. Aquí us volíem presentar quins són els 5 punts claus que nosaltres, des que vam començar el projecte fins ara, ens hem anat trobant. Són temes importants a tractar pel bon desenvolupament d'aquest projecte. Com us hem dit, bueno, com us he dit abans, al principi ens trobàvem que teníem els establiments col·laboradors i de vegades doncs anàvem a renovar els acords i ens deien aquí no ha vingut ningú. Per altra banda, nosaltres teníem constància de que un voluntari o un aprenent hi havia anat. Llavors, per solucionar aquest primer escull, el que vam fer és fer aquest carnet que visibilitzava i ens permetia que l'establiment sapigués que aquella persona hi havia anat gràcies al programa. Un segon aspecte era com fèiem augmentar el nombre de visites als establiments. És a dir, nosaltres creiem que els establiments són una eina útil, però clarament infrautilitzada. De fet, després us presentarem un gràfic on es pot veure que els primers anys d'utilitzar els establiments col·laboradors, les pràctiques lingüístiques, de fet, només es comptaven per unes poques desenes. Llavors, com us comentava abans l'Àlex, el gran salt que hi ha hagut és a partir del 2010, quan hem ampliat les pràctiques lingüístiques més enllà dels usuaris del voluntariat per la llengua, i ho hem fet extensiu als alumnes des del bàsic 3 fins a l'elemental 3 i, opcionalment, als intermedis. Com aconseguim la implicació dels mestres? Bé, des de dinamització, suposo que tots tenim clar que si volem treballar en ensenyament, doncs cal aconseguir la implicació dels mestres. Si no la tenim, no cal parlar de res més. De manera que què vam fer? Doncs el que es fa amb els mestres, fer-los cas. Què vol dir fer-los cas, a part de ser obedients, perquè per això som mestres i els hem de fer cas? Doncs vol dir aquestes tres sigles. Els vam consultar, ahir sí que els podem fer la consulta, els vam consultar quines, si estaven fent pràctiques lingüístiques, si és que sí, de quina naturalesa, on demanaven els alumnes que anessin a fer les pràctiques lingüístiques, com els funcionaven, i si estarien disposats a renunciar a alguna part d'aquestes pràctiques lingüístiques que destinaven, per exemple, a parlar amb el metge, a parlar a través del telèfon, etc., per portar-los a fer tres pràctiques lingüístiques als establiments col·laboradors. Com que la resposta va ser unànimament sí, llavors el que hem fet després és argumentar i fer el seguiment de totes aquestes pràctiques. És a dir, no és tan sols dir d'acord, esteu d'acord, aquí teniu el projecte i us ho fareu. No, no. Diguem-ne que el producte s'ha de cuidar i s'ha d'anar reportant els resultats que donen aquestes pràctiques, perquè d'aquesta manera és recíproc que anem dient la importància que tenen les pràctiques per als alumnes però també per als mestres. Una quarta qüestió, i aquí clarament és un problema, i suposo que tots els que gestionem establiments col·laboradors suposo que estem d'acord, és que hi ha problemes a l'hora de gestionar els establiments. Nosaltres aquí en destaquem dos, que són els dos principals que ens hem trobat, que té a veure amb el personal dels establiments. Primer problema, hi ha rotació de personal. Com que hi ha rotació de personal, pot ser que el nou dependent no sàpiga que en aquell moment hi ha una interacció que s'emmarca dintre d'una pràctica lingüística. I això acaba frustrant la pràctica, perquè aquella persona desconeix que el seu establiment on treballa és un establiment col·laborador. Segon problema que ens hem trobat, que hi ha comerços que no només depenen d'una persona, sinó que n'hi ha diverses persones, algunes de les quals diguem-ne que poden ser poc competents en llengua catalana, amb la qual cosa també comporta la frustració de la pràctica lingüística. Tant en un cas com en l'altre, nosaltres intervenim a partir de les fitxes de valoració, que us comentava abans l'Àlex, i a partir d'aquí nosaltres podem fer algun tipus d'intervenció. En el cas més extrem, aquesta intervenció podria ser que aquest establiment col·laborador no formés part de la llista d'establiments on es pot anar a fer una pràctica lingüística. No és que els excloem de ser establiment col·laborador, però clarament no poden complir la funció per anar a desenvolupar una pràctica lingüística. L'últim punt és una mica més metodològic, fa referència als establiments col·laboradors en el sentit de que és molt important, bueno, un dels nostres objectius era que hi anés com a mínim una, dues, tres persones per edició a fer una pràctica, però volíem evitar que hi anessin 20, 25 persones i que aquell establiment potser es veiés col·lapsat i digués no m'envieu més gent perquè jo tinc que atendre la meva clientela.
Llavors, és molt important fer la segmentació. Fer una segmentació que permeti, d'una banda, que els alumnes tinguin una tria àmplia, tant de barris com de sector d'activitat, i que, per l'altra banda, permeti que, més o menys, ara estem un 80% dels establiments reben entre una i sis visites, que és una mica l'objectiu que teníem. En aquest gràfic veiem el que us hem comentat. A partir del 2007 és quan traiem el carnet dels establiments col·laboradors i és una eina que ens permet anotar o saber quines pràctiques s'han fet. Els primers 3 anys el nombre és una mica més modest i a partir del 2010 és quan engeguem aquesta pràctica que ara us estem explicant. Ja veieu que s'ha multiplicat molt el nombre de visites que hem aconseguit. El segon any hi va haver-hi una disminució significativa que d'una part ve deguda a la disminució d'alumnes entre els cursos amb els que treballem, d'aquest B3 a l'E3 bàsicament, i una altra part a la participació percentual per curs, que també hi ha una petita davallada, però sobretot és deguda a la disminució dels alumnes. Altres resultats de caràcter també quantitatiu és els minuts que una persona s'està fent la pràctica lingüística a l'establiment col·laborador. Després de 3 edicions, com podeu veure, la mitjana és de gairebé 14 minuts. No sé si és un resultat que us sorprèn o no, a mi em sorprèn, a nosaltres ens sorprèn, perquè de fet no deixa de ser, per molta gent que ens ho diu, un context una mica de nervis. De fet, hi ha moltes persones que és la primera vegada que parlen català en un establiment. Doncs així i tot, la mitjana és de 14 minuts. A partir d'aquí és una mitjana. Hi ha gent que s'està només 3 minuts i el cas extrem que s'ha estat 1 hora i mitja, si no recordo malament. A part de la durada, com us ho comentàvem abans, a la fitxa de valoració, l'última columna era, doncs això, la valoració, no? Nosaltres, quan preguntem valoració, no preguntem exactament què és el que heu de valorar, sinó que deixem a la gent que valori lliurement el que vulgui. Però la tipologia de respostes es pot englobar en 3 grans grups, que seria valorar l'amabilitat de l'establiment col·laborador, valorar la pràctica en general, o valorar el que nosaltres anomenem l'autopercepció emocional, és a dir, fins a quin punt estic nerviós a l'hora de parlar català, fins a quin punt em sento confortable, he parlat bé, no he parlat bé, etc. Una mica això. Les valoracions són qualitatives, no són quantitatives, però nosaltres, si voleu després us explicarem com, hem passat això a uns números, per tenir una certa imatge ràpida. En una escala de 1 a 5, que en 5 és la màxima nota, com podeu veure, doncs els establiments col·laboradors els valoren amb un 4,7, la gent està encantada amb els establiments, és molt amable, està molt contenta amb les pràctiques, troben que és un bon exercici, i aquest 3,5 s'ha d'interpretar amb què començo molt nerviós, però a mesura que vaig fent pràctiques lingüístiques, aquest nerviosisme, la persona ens diu que a vegades em sento més còmode a l'hora de parlar en català. I ara passem una mica al que serien els resultats més qualitatius, que és el que la gent ens escriu en aquesta columna de valoració. Hi ha 4 grans eixos. El primer és el comportament lingüístic. Per comportament lingüístic nosaltres entenem les estratègies de negociació de llengua que utilitza la persona a l'hora d'adreçar-se a l'establiment col·laborador. Faig un únic apunt tècnic, és a dir, les normes sociopragmàtiques que regulen l'aparició del català i del castellà en una societat com la nostra, sabem que impulsen, tendeixen a afavorir l'ús del castellà. Això ho sabem, passa a Santa Coloma i passa a tot Catalunya. Però en el marc d'una pràctica lingüística, aquestes normes socials queden difuminades, queden diluïdes, perquè de fet s'instauren unes noves normes que hem creat i que afavoreixen l'aparició del català. Per això, els 2 primers testimonis ens diuen que són persones que de tota la vida han anat a un establiment, que sempre s'hi han parlat en castellà, però que en el marc d'una pràctica lingüística ho han fet en català. Cosa que és extraordinària, perquè imagineu-vos a qualsevol de nosaltres que ens digui al forn que heu anat tota la vida, ara parleu 10 minuts en castellà. No sé si ho podríem fer. Aquesta gent ho està fent. O, per exemple, per les mateixes normes, aquestes noves que es creen, hi ha
hi ha usuaris, hi ha aprenents, que van a l'establiment col·laborador. L'establiment no s'adona que està fent una pràctica lingüística, perquè de fet la gent pot ensenyar el carnet a l'últim moment de tots. I, per tant, el botiguer parla en castellà, però llavors és l'usuari que li diu «Pots parlar-me en català?». És a dir, li està demanant un canvi de llengua, que sabem que demanar un canvi de llengua de forma explícita pot comportar una certa tensió. Però aquí no. Per què? Perquè tant el botiguer com l'usuari sap que quin ha de ser el resultat final en el marc d'una pràctica lingüística, que és que el resultat final ha de ser una interacció, ha de ser una conversa en català. Això no vol dir que, sobretot en els dos primers casos, que a partir d'ara aquesta persona, quan torna a anar a l'establiment de tota la vida i va com a clienta, a partir d'ara parli en català. Jo crec que no. Jo crec que continuen parlant-se en castellà. Però hi ha persones que visiten establiments per primera vegada. S'estan coneixent en català. Per tant, el fet de conèixer-se en una llengua, quan aquesta persona hi torni, no en el marc d'una pràctica lingüística, però sí com a clienta, per què hauran de canviar si ja s'han conegut abans en català i la conversa ha funcionat? D'aquesta manera estem creant una mica, estem ampliant una mica la xarxa catalanoparlant. Segon gran grup de respostes, col·laboració dels establiments. Molta gent ens diu que la persona que està darrere del taulell els estan ajudant molt. I això passa en plans molt diferents. Però aquí només, perquè no tenim més temps, us en volem comentar dos. El primer, tots els que estem en aquesta sala o hem fet classe o hem ajudat a matriculació. Quin és un dels principals arguments que ens diu la gent per no parlar català? Me da vergüenza. Així, moltíssimes vegades. Doncs bé, tenim diversos casos de persona que ens diu que amb el botiguer han parlat de la vergonya i que ens diu que parli sempre, que anirà passant, que a ella també li va passar. És a dir, un igual li està dient a un altre que tranquil·la, que no passa res si no parles bé el català o si et fa vergonya. Jo ja vaig passar per aquest procés i me n'he sortit i tu ara estàs en aquest procés i te'n sortiràs. Aquest argumentari, si el diem als mestres, no té tanta força, perquè gairebé tots devem ser de llengua primera catalana, per tant ja en surt perfectament el català. Però que li digui una persona nascuda a Andalusia, a Aragó, on sigui, té molta més força pel nostre aprenent. S'ho creu molt més. I un segon aspecte. Alguns d'aquests arguments van a la línia de la reflexió sociolingüística. A Santa Coloma es parla molt poc el català. Ostres, sí, es parla molt poc. I quina és la conclusió natural que arriben? Hem d'ajudar, hem de fer alguna cosa per tal que es parli més. De manera que, d'una manera natural, espontània, aquesta gent està treballant sobre les seves actituds lingüístiques. Estan fent reflexions sociolingüístiques. I sabem que una actitud positiva pel català és l'avançala per després utilitzar-lo més. Tercer gran argument, l'exemplifica perfectament la primera frase. Al principi, poca fluïdeja, però sobre la marxa, millorando. En genuí català de Santa Coloma. Doncs és això. Hi ha molta gent que a través d'aquestes fitxes de valoració ens diuen que comencen les pràctiques doncs molt nerviosos, perquè és el que us he dit. Segurament hi ha persones que per primera vegada parlen en català en un establiment, però van adquirint aquesta fluïdesa i van guanyant competència lingüística, que finalment és el que ens interessa. La confiança arriba fins a tal punt que fixeu-vos en l'últim. Doncs m'he llançat a parlar català en una conversa real. La senyora venedora està molt amable, fins i tot m'ha deixat tocar un ou per veure que encara estava calent. Cal contextualitzar-ho immediatament. Estàvem parlant d'una granja de productes biològics i tot això, no us penseu res més. Finalment, hi ha pràctiques que no han funcionat bé. És a dir, nosaltres el projecte ens el creiem i els resultats creiem que l'avalen. Però no volem ser tampoc excessivament triomfalistes. I per tant, tot i que aquestes pràctiques no reeixides en nombre quantitatiu són molt i molt escasses, les hem volgut incloure. Perquè és veritat que hi ha un petit, molt petit percentatge de pràctiques que no han funcionat bé, per diversos motius.
Normalment, doncs aquí tenim alguns casos. Li va faltar ser més pacient amb nosaltres, cosa que la immensa majoria han dit que no, però algunes vegades passa. O que la cambrera doncs tant li feia que estigués en una pràctica... En fi, ja ho sabem, nosaltres ja gestionem més o menys un centenar d'establiments col·laboradors i és difícil, no es pot controlar tot. Però sí que volíem exemplificar-ho que no tots són flors i violes. Doncs per acabar, explicar-vos això, que portem més o menys 3 anys de recorregut, hem fet 6 edicions i això ens dona una certa perspectiva i n'estem contents del projecte. Llavors, d'una banda, el que voldríem a casa nostra, a l'Eure, és augmentar aquest percentatge de participació a les aules. De moment estem al voltant del 50%, o sigui, encara ens queda un recorregut en els cursos en els que estem treballant. D'altra banda, fer un retorn, que això ja hem començat a dissenyar, dels resultats dels establiments col·laboradors per reconèixer una mica la tasca, perquè ells en siguin conscients de la tasca que estan fent. I potser una mica més a mig plaç, fer uns materials per poder treballar les pràctiques lingüístiques a l'aula tant abans com després, per reforçar o per vincular potser més amb la matèria que s'ensenya. I per acabar, doncs, animar-vos, ens faria molta il·lusió que hi hagués algun altre centre que també que ho desenvolupés, perquè això amb tota seguretat ens donaria noves perspectives, nous problemes, noves solucions i enriquiríem entre tots una mica el projecte. I res més, moltes gràcies. Moltes gràcies, us heu senyit amb el temps. Ara, si us sembla, passaríem al torn de preguntes. Molt bé, Gemma. Hi ha un parell de mans aixecades, si us sembla, les recollim totes dues i després que ens contestin. Hola, perdoneu, he arribat una mica tard i potser ho heu dit, però jo no ho he sentit. Com limitàveu les visites als establiments, el nombre de visites? Gràcies. Sí. Bé, enhorabona. Soc la Mercè Viladrosa del Servei Comarcal de Català a la Segarra, centre de Lleida. És molt interessant dins dels reptes de futur i de l'anar més enllà. Com que es tracta de pràctiques lingüístiques, sí que és important la valoració dels que hi participen, però potser seria interessant plantejar-se una valoració també dels establiments col·laboradors que reben persones a fer pràctiques, perquè dins d'aquesta línia d'intentar doncs, ampliar els usos doncs, amb aquests establiments, aquesta autoreflexió doncs, de les actituds i dels usos, seria interessant també saber com ells valoren les pràctiques, en definitiva. Alguna més? No? Doncs la primera pregunta del nombre, o sigui, nosaltres el que proposem és a un alumne durant un curs, que normalment és 4 mesos, faci 3 pràctiques a l'establiment col·laborador. Si és un curs anual, n'hi demanem 6 i ha d'escollir a dins d'un llistat que nosaltres li donem. Llavors aquest llistat el preparem curosament de tots els establiments que tenim, fem una tria, és a dir, sempre hi ha establiments, primer perquè ja hem dit que tenen molta rotació o perquè hi ha hagut incidències o perquè simplement ens han dit que ells preferien, no tenien temps per atendre. Llavors ja fem una primera tria dels establiments i després fem grups segmentats, nosaltres aproximadament d'uns 15, i amb això estadísticament, ja et dic, ens estem movent entre 1 i 6 visites a la majoria dels establiments que tenim. Un 80% dels establiments reben entre aquestes visites. Sí que n'hi ha algun que en rep 15 o 20 perquè estan al centre i perquè és fàcil d'anar-hi o perquè la persona que el regenta doncs, és més popular, i algun que no hi ha manera que hi vagi ningú encara que t'hi posis de totes. Però és segmentar. Llavors, el que pots fer també és aquests establiments on no hi va gent els repeteixes amb més cursos, és ja qüestió d'anar movent les llistes per intentar doncs, que tothom rebi visites. Pel que fa a la segona qüestió, fins ara nosaltres el que fèiem era un retorn, diguem-ne, als establiments molt impressionístic, com si diguéssim, no? Anàvem, valoràvem conjuntament, etc. Fa unes setmanes vam començar, és un dels reptes de futur, aquest retorn hauria de ser més sistemàtic. Llavors,
Una de les primeres coses que de fet ja tenim feta, i de fet ahir els hi vaig passar ja a les meves companyes de Badalona perquè casualment ja va sortir, és una mica el pòster que hem posat aquí fora explicant les pràctiques. N'hem fet una edició de butxaca, com si diguéssim, per retornar als establiments. Aquesta seria una primera cosa. I ara quan has dit això, pensava que l'altre dia, i no recordo qui, però bueno, em sembla que va ser la Teresa la que va dir que s'havien de fer sessions de sensibilització amb els establiments. Jo penso que aquesta és una idea que jo m'emporto del Congrés, d'aquestes jornades. Sembla que podríem explorar la possibilitat de, en aquest centenar d'establiments que tenim, doncs, de poder fer també treballs de sensibilització lingüística per poder-los presentar més tranquil·lament el que farem ara en edició de butxaca, però també per aprofundir en aquestes reflexions sobre els usos lingüístics. Sembla que en una ciutat com Santa Coloma de Gramenet és especialment important. Jo penso... Puc dir una coseta? Sí, no, pràctica, sí. Sí, no. Penso que ella també es referia a la valoració que ells en fan, no, els establiments, et referies a això també. Doncs, clar, jo ho he recollit cada vegada que vaig a renovar l'acord, de paraula, no? I allò que et diuen, ostres, ara sí que em ve gent, estic contenta, i llavors t'expliquen l'anècdota, l'experiència, però la veritat és que no ho hem fet sistemàticament, no hem fet un qüestionari de valoració, i sí que seria una bona cosa fer en el futur. Recollir-ho més que és el que ells en pensen, no? Sí. En deia una altra paraula. I ja seria l'última pregunta. Anem una mica justos de temps. Gràcies. Soc Josep Maria Fort, del Centre de Normalització Lingüística de Reus. He arribat una mica tard i no sé si ho heu explicat. Si ja ho heu explicat, no m'ho expliqueu. Volia saber si a l'hora de decidir que aquesta pràctica havia de ser una pràctica lingüística no real, per dir-ho d'alguna manera, no real en el sentit de no comercial, si, com ho havíeu valorat això? Perquè té els seus pros i els seus contres, no? Enteneu la pregunta? No ho sé. Potser no hi he entès bé jo la pràctica lingüística. La pràctica lingüística era una pràctica lingüística, diguéssim, de tipus pedagògic, no? No, no real, no era una pràctica de comprar i vendre. La pràctica lingüística és una interacció, és una conversa, sí, d'acord? El que no volíem era que la gent associés pràctica lingüística en un establiment al fet d'obligatòriament comprar. Llavors, per això vam definir la pràctica lingüística d'aquesta manera. De manera que si tu vas a una sabateria, per dir alguna cosa, la conversa pot girar a l'entorn, no sé, si jo hi anés, doncs potser preguntaria per algunes sabates que tenen a l'aparador que potser m'interessen i parlaria d'això. El que passa és que després les converses es multipliquen i poden agafar camins diferents. No sé si et responc o no. Sí, sí. Jo havia estat pensant sobre aquesta qüestió i jo era partidari, però no partidari, però d'una idea que no està gens desenvolupada, de la potència que podria tenir que aquesta pràctica fos real, en el sentit que realment tu anessis allà interessat per comprar una cosa i l'arribessis a comprar o no l'arribessis a comprar, aquest és un altre tema, però aprofitar, diguéssim, la necessitat que tenim de consumir i de comprar. Això és el que volia dir, si ho havíeu valorat o com ho... Sí. No, home, la realitat és que la majoria dels alumnes van i fan la compra perquè s'hi troben molt més còmodes, o sigui, aquesta és la realitat. El que passa que no pots obligar una persona en un curs a donar-li un llistat de 15 establiments i dir-li que ha d'anar a comprar en un d'ells. Llavors, és per això que és molt important que no s'ha de comprar. Pensa que l'establiment, tot i que no hi vagis a comprar, guanya notorietat, i això és molt important, perquè si tu has anat a un establiment i s'ha fet una bona relació i tu estàs content, el dia que hagis de comprar allò segurament aniràs allà. La notorietat, de fet, és pel sector comercial, és una de les coses més importants, penso. I no, penso que la conversa és real, compris o no. No veig quina és la vinculació amb real, ben bé. Però ja et dic que sí, que la majoria de gent aprofita per comprar perquè ells se senten més còmodes, la majoria. I de fet, quan els establiments els diem que els hi portarem gent per practicar,
De fet, cling, perfecte, perquè són futurs clients. En funció de com els tractin, són futurs clients. Per això, segurament, els tracten molt bé. Aquí hi havia una última pregunta. Gemma, la Noemí. Hola, només un comentari, en el sentit que heu parlat sempre des del punt de vista de què ens beneficia a nosaltres, en els alumnes, en els participants del voluntari, però aquesta última conversa que teníeu ara em sembla molt interessant, que destaca quin avantatge tenen pels comerços mateixos. És a dir, podeu tenir molts arguments perquè doncs, aquests comerços es participin, perquè en una situació de crisi com la que és ara, poder dir que els aportareu persones que segurament compraran, segurament, no és que es digui això, però que ells ho poden interpretar així, doncs, que és un element a destacar. Està. Molt bé, doncs, si us sembla, passaríem a la següent pràctica. Gràcies.